Prop de 3.000 peregrins han arribat avui a Lluc després de recórrer els 48 quilòmetres que separen el monestir de Palma. Ho han fet en una nova edició de la ja tradicional marxa d'Esguell a Lluc a peu. Enguany s'ha retut homenatge al promotor de la caminada i a Toló Calafat, l'alpinista mallorquí mort a l'Annapurna. Abans que la romeria popular sortís de Palma, el grup Güell va voler homenatjar el promotor de la tradicional marxa. Amb l'actuació de diversos grups musicals es descobriren a la plaça d'Esguell unes rajoles amb les empremtes de Toló Güell i Toló Calafat, l'alpinista mallorquí mort a l'Annapurna. Després de la festa i els homenatges s'iniciava la part més dura i costosa, els 48 quilòmetres que separen Palma de Lluc. Més de 2.500 persones han participat en la marxa d'enguany. La majoria repeteixen l'experiència d'anys enrere. Molt bé, és una passada, i ara es fa 5 anys seguit que ven, cada any, i més o menys arriba bé. Hem vengut 5 vegades, el que no any seguit, sinó alternats. No? I aquest crec que és el darrer. Ho promet, que ja no tornaré a dir més. La nostra intenció d'aquest any era acurtar l'hora que vam arribar l'any passat, i ho hem aconseguit en 2 hores. L'any passat vam fer 9:30, aquest any hem fet 7:30, bastant bé. Els primers en arribar ho han fet a les 7 del matí, després de 8 hores de caminada. El gruix de peregrins, però, ha arribat exhaust 2 hores més tard. D'una tertúlia entre un grup d'amics als anys 70 va ser d'on va sortir la idea de la marxa d'Esguell a Lluc a peu. 37 anys després, el seu principal creador, Toló Güell, fa una ullada al passat. Una cosa que va començar com una broma fa 37 anys, avui està molt assentada dins els costums mallorquines, perquè el Güell Lluc a peu no és un invent meu. El Güell Lluc a peu és simplement la recuperació d'una antiga tradició i, bueno, al cap de molts d'anys, el Güell Lluc a peu és un fenomen social. L'equip que a partir d'ara organitzarà d'Esguell a Lluc a peu està encapçalat per José Manuel. Ell agafa el relleu a Toló Güell. Va arribar a les nostres orelles i volien deixar anar perquè són persones que ja duen molt d'espolons, molta de feina a les seves esquenes, no? Tenen una mitja de 60 i pico d'anys i volen, a part de que la gent ja els comença a ajudar i agafar relleu, volen idees noves. Intentarem que sigui un acte a nivell estatal, a nivell d'Espanya. O sigui, igual que se'n van al Camino Santiago o fan altres romeries, entre cometes, pues que diguin, no, nosaltres hem d'anar a fer aquests 48 quilòmetres a Mallorca i aprofitar també per fer turisme, no? Fomentar el que és el turisme també a l'illa de Mallorca. Entre les novetats d'enguany hi ha hagut la introducció del Nordic Walking per a fer la marxa. A més, pensen impulsar la caminada a nivell nacional.